la paralització de l'inici d'expedients per a l'autorització en règim de concessió i explotació de les instal·lacions portuàries de la colònia de Sant Jordi, Calabona, Porto Cristo, Fornells, Sant Antoni de Portmany i Andratx. Una paralització que es produeix després que la Conselleria de Turisme hagi conegut l'evolució de la demanda d'amarratges a les Balears.